Bona tarda. Benvinguts. Avui és un dia especial per aquest aniversari, per això fem coses especials també. Tinguem en compte que normalment celebrar aniversaris, dic celebrar, és perquè hi ha algú que ens posa alegres, algú que és bonic. Bé, això seria la part de tants i tants dies que ens trobem aquí, que ens anem coneixent, anem fent coses interessants, però, esclar, també té aquest costat trist, horrorós, de la repressió. Exiliats, represaliats, i això és el que té aquesta cara trista, horrorosa, de la raó per la qual venim aquí. En fi, esperem que d'aquí un temps, si ens trobem aquí, sigui ja només per cantar perquè sí, per fer-ho això com una hora aquí a parlar del que sigui, etc. Esperem que no tardi gaire, això, i que aviat ens hi trobem. Bé, doncs ara és l'hora segadors, començam un minut de silenci. Volíem ser lliures, volíem decidir, i vam votar. I llavors va arribar la repressió, brutal, desenfrenada. Com brutal i desenfrenat és el llastre del franquisme que encara s'arrossega per Espanya. I van arribar les pallisses, i després la presó. Tancar persones a la presó per empresonar les idees i les il·lusions de tot un poble, per escarnir, per castigar. La nostra indignació va ser màxima i també la necessitat de fer costat als presos. I poc després hi vam haver d'afegir els exiliats. Què podíem fer com a poble davant tanta ignomínia? Com canalitzar i dirigir la ràbia, la impotència i el crit de lluita? I llavors va arribar un WhatsApp. Una noia, l'1 de novembre de 2017, a Sant Fruitós del Bages, havia decidit sortir a la plaça de la seva vila i, com Pau Casals va fer, va enviar un missatge al món tocant el mostrat cant dels ocells. Potser podríem fer alguna cosa semblant aquí. Vaig reenviar el WhatsApp a companys de feina, a grups de músics, i així va ser com la Remei Prat va obrir el primer grup de WhatsApp, el grup del cant dels ocells. La primera reunió per organitzar-ho tot es va fer al conservatori. L'ANC ja s'hi va implicar d'entrada. Es va triar el repertori, el Dani Garcia va fer l'harmonització i la instrumentació d'unes quantes cançons, entre elles Els Indignats i l'Estaca i l'Abril d'en Lluís Llach. I així va començar tot, amb músics de la banda de Terrassa, com el Cisco, i molts dels quins avui hi ha aquí, amb la Tere Verd cantant, amb la Montserrat Soler dirigint, i amb tot de gent que ja vau venir a cantar el primer dia. I ja fa 4 anys ininterromputs de tot plegat. I hem fet història. Estem fent història. Una història que plegats hem decidit que és de lluita compartida, de solidaritat i de camí cap a la victòria final. La música ha canalitzat les nostres emocions i ha estat el pal de paller que ens ha permès expressar-nos des de l'ànima i que ens ha fet sempre més forts. Els cants de llibertat del Raval no són un acte simbòlic, perquè no hi ha hagut 2 dies iguals. Cada dia ha estat el fruit de l'esforç d'un equip de gent que organitza portant micros, altaveus i estelades, uns músics que despleguen partitures i instruments, unes directores i un director que connecten la música amb la gent i, sobretot,
hi sou tots vosaltres, el poble de Terrassa. Entre tots, amb constància i perseverança, hem convertit aquest espai en un àgora, altaveu de totes les lluites i tota la repressió que es duen a terme a la nostra ciutat. Visibilitzem en un espai públic, a la plaça de l'Ajuntament, una situació de continuada injustícia. I no ens hem fet enrere, ni ens hem aturat, ni ens aturarem. Aquí no hi ha neutralitat. Aquí tothom vol fer avançar la societat cap a una democràcia plena. I hi serem cada dia fins que la repressió s'aturi i fins que siguem lliures. Deixem, doncs, de nou que la música parli. Bon vespre a tots i a totes. 4 anys de Cants del Raval. Es diu ràpid, 1461 dies. I hi ha un proverbi africà que diu: les petjades de les persones que van caminar juntes mai no s'esborren. Nosaltres hem caminat junts cada dia. Nosaltres, músics, nosaltres, cantaires, nosaltres, tot el qui ens hem fet responsables d'alguna tasca perquè l'acte pogués tenir lloc cada dia. Un nosaltres obert a tothom, qui ha volgut ser, de vegades per túnels d'angoixa i d'altres per clarianes d'il·lusió. Cada dia hi hem après que l'alegria compartida es transforma en doble alegria i una pena compartida en mitja pena. Hem fet lletres de cançons, poemes, fins i tot vídeos que hem portat arreu. Hem acompanyat vagues de fam, hem fet costat a presos i represaliats, hem reivindicat la llibertat, la denúncia i la injustícia. Hem organitzat autocars i hem anat a les presons i també a Brussel·les, a Waterloo, a Estrasburg, a Madrid, a Perpinyà. I no hem deixat mai de cridar independència perquè vam votar i vam guanyar. Hem participat en actes nacionals i internacionals, marxes, actes reivindicatius, de suport i de denúncia, manifestacions, actes tranquils i actes combatius. A la nostra trobada diària al Raval hi han confluït la història sencera del país d'aquests darrers 4 anys. Cada patiment, cada injustícia, cada victòria, cada esperança, cada iniciativa, cada informació ha estat exposada, comentada, gestionada, reflexionada i sempre compartida. Hem acollit polítics, escriptors, periodistes, activistes, presos, represaliats, i hem donat veu a tothom amb qui compartim la lluita. Hem fet molts amics per aquest camí. I aquí estarem fins que calgui, fins que els exiliats tornin a casa. Aquest dia serà un gran dia, no només perquè els podrem tornar a tenir entre nosaltres, sinó perquè serà la senyal que la democràcia ha guanyat i amb ella hi haurem guanyat tots i serem lliures d'una vegada. Gràcies.
abans de ser un esclau, enterreu-lo sota el fang, perquè volíem que la lletra fos de victòria, d'anar endavant, de fer un camí cap a la llibertat i la república. Vull ser lliure. Volem ser un país ocupat. Volem la independència. Volem governar. No ens rendirem davant els cops d'Espanya. No ens rendirem. Un país ocupat. Volem la independència. Volem. República serem. Us he explicat què va significar per nosaltres poder canalitzar el nostre estat a través de la música. Avui tenim entre nosaltres la persona que va decidir agafar el seu instrument, la flauta travessera, i sortir a tocar a la plaça del seu poble, Sant Fruitós del Bages. Avui coneixerem a l'Anna Ortega, que sense saber-ho, ho va iniciar tot. Ve acompanyada de gent de la música per la llibertat, músics amateurs que han tocat a Lledoners cada diumenge. Ara, en lloc d'anar a Lledoners, van a les places dels pobles a tocar. Ens han portat unes claus de sols de colors que volen que compartir amb vosaltres, que quan acabin els cants, si voleu, podeu venir aquí a adquirir. Els beneficis van a la Caixa de Solidaritat. I recordeu que tenim el llibret també dels cants, que els beneficis també van a la Caixa de Solidaritat. Anna. A mi em toca explicar-vos com va anar tot això i jo volia fer-vos recordar a vosaltres com us sentiu a l'octubre del 2017. Suposo que com jo, no? Impotència, ràbia, frustració, fins i tot en alguns moments una miqueta d'odi i el dia 16 ens foten la patacada que ens posen els ordres a la presó. I jo vaig dir, hem de fer alguna cosa. I se'm va ocórrer buscar la flauta i sortir al carrer a tocar el cant dels ocells. I direu, si això va passar el dia 16 o el 20, què va esperar fins a l'1 de novembre a treure la flauta? El problema o l'alegria que tinc, mare de família nombrosa, bastant nombrosa, autònoma, anar de cul dia a dia, i el dia 1 de novembre vaig poder anar a casa, obrir tots els calaixos i trobar la flauta, que la tenia aparcada qui sap on. Vaig trobar la flauta i em vaig plantar a l'Ajuntament del meu poble, tocar el cant dels ocells, sola, allà. L'endemà tenia allà al meu costat gent que em va acompanyar, músics i no músics,
i va començar a Manresa. Aquell dia ja hi havia els consellers a la presó també. I el dia 3 a Collbató, i el dia 4 a Artés, i el dia 5 a Agramunt, i així fins al dia 14 aquí. Tots són música per la llibertat, aquests orelles que toquem el cant dels ocells com a cant de protesta. Llavors, a l'octubre del 2017, a part de tenir els sentiments que teníem, vam tenir una cosa molt bonica i que el poble encara continuem tenint, que és la dignitat. La dignitat que ens uneix a tot, que tots i cada un de vosaltres teniu la dignitat. La dignitat que avui en dia alguns dels polítics que ens representen han perdut. La dignitat que haurien de tenir per anar a parlar amb l'estat espanyol. Sí, hem de parlar, però no en una taula de diàleg, sinó en una taula de negociació. Hem d'anar a parlar, sí, però de què? Hem d'anar a parlar amb el nostre cap ben alt. De què parlarem? I anem com una colònia o anem com una nació? Anem demanant 3 coses bàsiques. Primera, abans de començar a parlar, aturem tota la repressió que tenim. S'acaben els judicis, s'acaba la persecució política i s'acaba la persecució econòmica. Segona, a la taula hi ha d'haver un observador internacional. I tercera, no hi podem anar pensant què ens donaran, sinó hem d'anar als nostres màxims. Què demanem nosaltres? Què volem? Implementar la república? Doncs això és el que hem de demanar. No podem demanar un referèndum. El referèndum ja el vam fer. El referèndum es va fer seguint les lleis que va aprovar el nostre Parlament, que és l'únic Parlament que ens representa. I aquelles lleis ens van fer a votar un referèndum vinculant i va haver resultats. I no hi ha cap polític que tingui el dret a manipular, a pervertir, a canviar, a ignorar o a fer-se, com ho diria, manipulacions seves al resultat d'aquell referèndum. Aquell referèndum va ser clar, va haver un resultat, vam votar i vam guanyar. I el polític que no estigui disposat a implementar la república, que se'n vagi i que deixi pas els que siguin valents. Vam votar i vam guanyar. Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Independència ja! Ara, ja tarda. La independència no ve. La Bella Ciao. Volem dedicar aquesta cançó a la Montserrat Anglada, que avui no pot ser-hi, i també a la Montserrat Soler, que avui tampoc no hi pot ser, i que va ser una de les primeres directores i les més actives i constants durant el primer any dels cants. La Montserrat ens ha fet un àudio. Bon dia, companys, amics, família gairebé després de 4 anys. Avui tampoc podré ser amb vosaltres dirigint-vos cap cant. El dia 30 em van operar un ull de cataractes i el divendres em van operar l'altre. M'han prescrit el màxim de quietud possible. Per tant, seguiré participant dels cants des del Zoom de casa. Endavant amb la constància. Visca Catalunya lliure. Dels treballadors, pel que fa,
representem persones vingudes d'altres indrets de Catalunya, com de Parets del Vallès, de Vic, de Folgueroles, de Sabadell. El grup més nombrós, però, ve de Mataró. Hi ha 30 avis i àvies acompanyants que cada dimecres surten també a cantar i a reivindicar la lluita pacífica. En nom d'ells i del col·lectiu MAR, el col·lectiu de mares i àvies per la República, ens parlaran ara la Maripau Hernando i la Roser Ros. Hola, bona nit a tothom. Volem agrair que ens hagueu convidat avui a aquests cants. El col·lectiu MAR, Màries i Àvies per la República, moviment inclusiu pares, avis, tiets, va néixer a Sant Boi de Llobregat el 19 d'octubre de 2019 com un moviment de protesta davant la brutalitat dels cossos policials contra el nostre jovent. Joves, especialment estudiants, que es manifestaven en contra de la sentència judicial del 14 d'octubre de 2019. Sentència que va condemnar a presó i a l'exili als nostres governants i líders socials. Algunes mares, veient la desproporcionada i brutal repressió dels cossos policials contra el nostre jovent, especialment a Via Laietana i plaça Urquinaona, va sentir la necessitat de sortir al carrer i mostrar la seva indignació i rebuig contra aquesta violència exercida per les forces de seguretat contra uns joves que reclamaven justícia i valors democràtics. Així doncs, un grup de mares va anar a plaça Urquinaona amb cartells improvisats de denúncia i van fer una crida a la mobilització de totes les mares a través de Twitter. Aquest és l'inici d'un col·lectiu que, com més tard diria el nostre manifest del 24 d'octubre del 2019, va néixer també la voluntat de fer xarxa a tot Catalunya, per tal d'apoderar-nos i aturar la brutalitat policial contra els nostres fills i les nostres filles. Vam buscar un distintiu per identificar-nos i fer-nos costat totes juntes a l'hora de sortir al carrer, anar als jutjats o a qualsevol altra acció que aturés aquella brutalitat policial. Aquell distintiu va ser el mocador vermell. Volíem visibilitzar les mares de Catalunya, mares apoderades i fent costat al jovent en la defensa dels drets i llibertats, mares i àvies i famílies amb mocador vermell, color que vol representar la força dels joves i la seva lluita per un futur digne, lliure i democràtic. El nostre objectiu principal és el suport als joves represaliats en la forma i intensitat que sigui, per la seva lluita en el procés independentista català. Som un grup de dones amb la voluntat de fer xarxa a tot Catalunya. Volem combinar el suport, el consol i l'ajuda a les famílies de joves represaliats amb la denúncia i acció política contra la brutal repressió que pateixen només per defensa d'uns valors i uns desitjos que des de casa els hem encomanat. Ens uneix, per damunt de tota diferència, la defensa dels joves i la lluita antirepressiva. El mocador vermell és el nostre símbol. La nostra frase, no ens els toqueu. D'entre moltes persones represaliades a Terrassa, hi ha l'Eric, encausat per les manifestacions post-sentència de l'octubre de 2019 a Barcelona, i en Roger, i en Pau, i en Joan i l'Ignasi, encausats a la manifestació a Terrassa per la llibertat d'expressió arran de la detenció del Pablo Hasél. Davant dels fets repressius que vivim en el procés d'independència de Catalunya, mostrem el rebuig de forma absoluta a la campanya de criminalització dels nostres fills i filles, als quals se'ls titlla de violents. Els nostres joves no són violents ni delinqüents, són dissidents. Demanàvem i demanem als poders públics que depurin responsabilitats i aturar la brutalitat dels cossos policials. A més, ens hem adherit com a col·lectiu a diferents reivindicacions encaminades a treballar per la unitat d'acció de l'independentisme per tal d'aconseguir fer un front comú antirepressiu, demanant també un canvi d'actitud al conseller d'Interior del Govern de Catalunya per tal que la Generalitat es retiri com a acusació particular en els judicis contra l'independentisme per exercir el seu dret a la protesta. I també instar a l'Estat espanyol a reformar el Codi Penal que criminalitza la llibertat d'expressió i la llibertat de protesta
i la derogació de la Llei de Seguretat Ciutadana, anomenada Llei Mordassa. Tot i que ara el govern format pel PSOE i Podem vol que comprem un rentat de cara d'aquesta llei i que són incapaços de derogar tal com van prometre. I entenem que si l'estat espanyol només ofereix policies i jutges i bloqueja el camí de la política, el diàleg s'acaba fent al carrer i qualsevol diàleg o negociació ha de comportar la fi de la repressió. Moltes gràcies. Que tots som resilients, ja ho sabem, no? Nosaltres ja fa 4 anys, els avis i àvies de Mataró varen començar a sortir al carrer tot just després d'omplir Brussel·les, aquella manifestació on havíem de ser 4 gats. Una de les nostres àvies, que avui és per aquí, ens explicava que la seva filla, que vivia a Mollet, sortien a protestar. De Mollet la cosa va passar a Reus, de la mà de la Maria Àngels Oller. No sé si diàriament o setmanalment, i ens van començar a fer visibles els passejos per la plaça del Mercadal. Si no vaig errada, aquí és on va néixer la taca d'oli. A la coordinadora de l'Assemblea de Mataró els hi va agradar molt la idea i ens van encomanar la feina d'organitzar més o menys el mateix que estaven fent a Reus. Just amb la filla de la Margarida Canadell, que és la propietària de la idea, van començar a posar fil a l'agulla. No sé els vostres pobles, però el nostre, i des d'aquí hem de donar les gràcies, la taca d'oli sempre ha estat recolzada per l'ANC. Des de ja fa 4 anys ens trobem tots els dimecres a 11:45 a la plaça Santana, tret el parèntesis de la pandèmia, perquè està clar, tots som joves entre 65 i 102 anys. Per desgràcia, l'àvia Montserrat ens va deixar no fa massa, amb 102 anys. Quan venia sempre ens deia: espavileu, que si trigueu massa jo no seré a temps. Doncs potser cal que ens espavilem. Aquesta creuada la varen començar per als presos polítics i encara que entre cometes hagin sortit de la presó, no ens podem quedar a casa. Per tots els exiliats, pels presos que queden i els que vindran, pels represaliats, per les injustícies, per als companys que s'han quedat pel camí, perquè volem la independència del nostre país. No deixarem de sortir. I visca Catalunya! Viure! Els indignats. Aquesta cançó la van adaptar del francès el Pep Tomàs i la Maria Teresa Vert. Amb l'ajuda de la Rosa Rivera se'n va fer una gravació instrumental i coral i després fins i tot es va enregistrar un vídeo a Barcelona on segurament molts de vosaltres hi éreu. Té tanta força que sempre que hem sortit de Terrassa l'hem cantat amb orgull terrassenc i l'hem internacionalitzat. La Núria, que també hi era des del principi, la dirigirà. Catalunya,
forces l'enemic no passarà. El Gebruc i els seus abusos no ens podran mai fer callar. Colze a colze trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Els batents dels nostres cors resonin forts com 1000 tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batents dels nostres cors resonin forts com 1000 tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batents dels nostres cors resonin forts com 1000 tambors. I que el nou dia comenci ara quan surti el sol. També. Josep Rull, un ciutadà nostre. Josep Costa, lliure pensador que eixampla esquerdes. Aquests són els dos representants polítics que tenim avui aquí entre nosaltres. Altres formacions i d'altres àmbits no han pogut venir, els hem convidat, però les qüestions d'agenda no són aquí. Però que sapigueu que darrere els grans hi ha gent de tots els colors. Moltíssimes gràcies per ser-hi ara una altra vegada. Prenc primer la paraula. Per mi, com a terrassenc, avui és un privilegi que ens acompanyi el vicepresident del Parlament, Josep Costa, que hi ha poques persones que ens facin sentir dignes col·lectivament. I el seu exercici de dignitat, quan exercia de vicepresident i ara quan és represaliat per l'estat espanyol, Josep ens encoratja i ens dona una força extraordinària. Gràcies per ser aquí. Gràcies per venir. I escolteu, jo avui veig aquí la gent de sempre del Raval de Montserrat, aquest Raval que ens ha donat en els presos polítics tanta força. Quan érem a dins, i això ja ho hem explicat moltes vegades, vèiem les fotografies d'allò que passava aquí al Raval. De fet, entre la primera i la segona vegada que vaig ser a la presó, el mes de desembre de l'any 17, vaig poder venir aquí. La primera vegada va ser un acte increïblement emocionant, i quan vam tornar a entrar a la presó sabíem que vosaltres hi éreu cada dia, de cada dia, de cada dia. Però avui també hi ha l'altra gent que conec, del Maresme, d'Osona, del Bages, gent que ens han volgut acompanyar i als quals també vull agrair la seva presència aquí. Nosaltres no ens aturarem fins que tinguem el conseller Lluís Puig, l'amic Lluís Puig, una altra persona que...
fins que tinguem el Lluís aquí en el Raval de Montserrat, en el seu Raval. El Lluís Puig i l'exili ens han obsequiat unes victòries esclatants, rotundes, vigoroses. Lluís Puig aconsegueix arrencar del Tribunal d'Apel·lacions de Brussel·les, i aquí té molt a veure Josep Costa, una resolució que diu no lliurarem Lluís Puig a la justícia espanyola perquè a Espanya no hi tindria un judici just, perquè a Espanya no es garanteix la presumpció d'innocència. Aquesta és la vergonya que hem de ser capaços de denunciar. I hem de continuar lluitant fins que vinguin tots els exiliats, fins que s'acabi la repressió, fins que guanyem la llibertat d'aquest poble en forma de república, en forma d'independència. Perquè ara nosaltres ens mobilitzem davant de la repressió, però el nostre objectiu prioritari no és que cessi la repressió, és guanyar la independència de Catalunya. Això és el que es va votar l'1 d'octubre. I és veritat, el referèndum continua essent vigent, perquè aquell dia va ser el dia de la dignitat, el dia de la fermesa, el dia de la determinació. Estic convençut que aquells que van perpetrar l'1 d'octubre sanguinolent, i deixeu-me manllevar aquesta paraula del poble d'Irlanda, aquí no hi va haver víctimes mortals, afortunadament, però allò va ser un 1 d'octubre sanguinolent. Els tres que el van pensar, que van ser Dolores de Cospedal, la que era ministra de Defensa del govern de l'Estat espanyol i secretari general del PP, el ministre Zoido, el ministre de l'Interior i el coronel Pérez de los Cobos. Aquests són els tres que van concebre aquell 1 d'octubre sanguinolent. Estic convençut que es pensaven que es trobarien un poble pusil·lànime, un poble feble, un poble fràgil, un poble agenollat, i es van trobar un poble digne, un poble dempeus, un poble ferm, un poble hereu de totes les generacions que han lluitat per la llibertat d'aquest poble, que han lluitat per la llibertat de Catalunya i dels països catalans. I escolteu, si el dia 1 d'octubre vosaltres no us vau rendir, nosaltres avui no tenim el dret de rendir-nos. Si vosaltres no vau tenir por, nosaltres no podem tenir por, perquè guanyem aquest país de prosperitat, aquest país millor, aquest país de progrés. Per tant, 4 anys de dignitat extraordinària, 4 anys d'una força abassegadora, i el que voldria, en nom de tots els que hem patit presó, i m'atreveixo a dir amb tots els represaliats, els més de 3.000 represaliats, en nom del president Puigdemont i dels altres membres de l'exili, gràcies, i ratifiquem-nos amb el nostre compromís, amb aquelles paraules que ja sabeu que a mi m'agraden molt, i seré radicalment poc original, però crec que cada dia tenen més sentit. Jo sempre acabo amb els últims versos de l'inici de Càntic en el Temple de l'Espriu. Però avui deixeu-me anar una mica més endins d'aquest poema, perquè ens diu moltes coses. Espriu, amb aquest poema que l'escriu quan s'ha mort el dictador feixista, ell bàsicament posa en valor allò que una generació, la seva, va fer en plena dictadura per lliurar-nos la nació viva i plena que glateix per la llibertat. I diu allò: ah, joves llavis desclosos després de la foscor. La foscor és la dictadura, evidentment. Si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra, però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés, al ple domini de la terra. El ple domini de la terra és allò que nosaltres ens comprometem a vèncer i que avançarem. I acaba: ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Visca Catalunya lliure, visca la República Catalana.
vespre. Jo només volia agrair-vos aquests 4 anys de testimoni, de lluita i de compromís. La veritat és que aquests 4 anys són la demostració de la seva derrota i la demostració de la nostra victòria. Perquè el que voldrien és que no hi fóssim, que ens haguéssim oblidat de la independència, que ens haguéssim oblidat que tenim un mandat de l'1 d'octubre pendent de complir, que tenim una república que ens l'hem guanyat i que encara no l'hem fet realitat. Jo l'1 d'octubre no era ningú, no representava ningú més que mi mateix, ara no sóc ningú, no em represent més que mi mateix, però ara sí que fèieu referència que durant uns 3 anys vaig tenir la responsabilitat de ser un representant d'aquest poble, i aquest és un dels més grans honors que es pot tenir, el de representar el poble. I ara, efectivament, sóc un represaliat més. Jo tinc un avantatge. Quan em van trucar, em va trucar el president Puigdemont per anar a la candidatura del Parlament, l'amic Josep era a la presó, el president era a l'exili, i per tant, d'alguna manera jo ja sabia on em ficava, ja sabia que em posava en la línia de la repressió, i la línia de la repressió és allò que tots hem de tenir molt clara i que no ens ha d'aturar, sinó que ens ha de fer més forts. Hem de ser conscients sempre que si un de nosaltres és represaliat, darrere en vendrà un altre amb més força, amb més ganes de lluitar, amb més ànim de plantar cara i amb més dignitat. Que la dignitat d'un representant polític, d'un representant institucional, no la dona o no la té la persona, la dona el càrrec, la dona la condició de servidor públic, de representant del poble. I mireu, hem parlat de l'1 d'octubre, fa una mica més de 4 anys, de la seva vigència. A mi sempre m'agrada recordar una cosa de l'1 d'octubre, que és que nosaltres mateixos aquell dia vàrem sentir un orgull íntim de veure que érem capaços de fer aquella gran revolta popular, pacífica i democràtica, que jo crec que molts de nosaltres ens vàrem sorprendre a nosaltres mateixos de la nostra força. Tantes vegades que hem dit, que hem sentit que si nosaltres no tenim por, l'Estat no té poder, aquell dia ho vàrem demostrar. Aquell dia no teníem por. I mira que tenien molts policies ells, tenien moltes amenaces, tenien molts jutges i tenien, com deia ara en Josep, aquells ministres tan antipàtics que dirigien aquesta operació per fer-nos desistir. I jo crec que aquell dia ens varen donar més força, ens varen donar més moral de victòria. I això és el que hem de recuperar. Vosaltres aquí durant 4 anys ho heu mantingut. Això ho hem de recuperar i ho hem d'escampar. Hem de fer que el país torni a sentir com sentia aquell 1 d'octubre, torni a tenir la força que tenia aquell 1 d'octubre i perdi, si en algun moment algú l'ha tingut, algun sentiment de derrota, algun sentiment de por, algun sentiment d'impotència. Tornem a sentir la força d'aquell dia, tornem a sentir les ganes de guanyar, de ser lliures que teníem aquell dia. Si nosaltres ho volem, ells no ho poden impedir. Nosaltres volem fer una cosa que és difícil, però jo sempre dic que si el que nosaltres volem fer és difícil, el que volen fer ells és impossible. I per tant nosaltres el que hem de fer és persistir fins a guanyar. Visca Catalunya independent!
pas enrere, ni un pas enrere, ni un pas enrere, ni un pas enrere. Quarta dignitat. Ara cantarem la Filomena. La Filomena la va adaptar l'Esperança, que ara potser ja no hi és, com tantes altres cançons, i la dirigirà un mestre de la música tradicional i popular que recenca orgull de director, el Carles. Som aquí, tots ens cantant, amb tostura, persistència. Som aquí, tots cantant, llibertat, independència, independència, independència. Som fills d'una pandèmia i hem quedat despertacats, tots els independentistes. No hi som tots, falten els presos. No hi som totes, falten les preses. No hi som tots, falten els presos. No hi som tots, falten les preses. L'havíem cridat tantes vegades, amb aquell record i aquella ment posada a la presó i posada a l'exili. Bé, ho cridàvem fins no fa gaire. Ara ja tenim els presos entre nosaltres. Però avui recordarem també d'altres dolgudes absències. Teresa. Entre nosaltres hi ha un vincle especial, entre els que d'una manera o altra algunes persones amb molta intensitat, amb molta constància, cada dia s'han trobat aquí, entre els que hem col·laborat sempre que hem pogut. Entre tots nosaltres hi ha un fil invisible, hi ha una llum que ens uneix. Hem esdevingut una comunitat de lluita, de suport, de consol, de solidaritat, d'esperança, una comunitat de vida. I com a comunitat de vida, per tant, la mort també ens ha tocat. Durant aquests anys, alguns dels companys dels cants ens han deixat, se n'han anat per sempre. Els trobem a faltar a tots. Els conjurem, els recordem. Volem tenir-los presents avui d'una manera clara, amb força. Volem mantenir-nos fidels a la lluita, fidels al nostre poble, fidels a la llibertat, també per ells. No cal dir els noms, els recordem. Cadascú ha estat important per la tasca que van fer, per una abraçada d'un dia,
per l'emoció compartida. Junts hem rigut, perquè també hem rigut aquests anys. Junts hem plorat molt. Ens hem trobat aquí desconsolats i ens hem ajudat. Junts hem patit i junts ens hem sentit també en alguns moments invencibles. Deixeu-me que esmenti només una persona, és una petita llicència. El Joan. El Joan Crispí va ser... No podem pas fer un record específic de totes aquestes persones que ens han deixat, però ell, tots els que el coneixíem i que l'havíem tractat amb aquell nervi, aquella tossudesa i aquella gran dignitat, aquesta paraula que hem repetit molt aquest vespre, doncs va obrir el camí i s'hi va mantenir. Per tu, Joan, per tots, no ens rendim. Continuem junts, et recordem, us recordem. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor. Aquest poema de Jacint Verdaguer, l'Emili Vendrell va posar-hi música. La dediquem avui a aquells que no poden tornar a casa. Des d'aquí, el nostre escalf i el nostre suport.
llibertat, amnistia, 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 llibertat. Bé, doncs ha arribat l'hora d'acomiadar-nos. Primer, donant gràcies al cel que no ha plogut. Sempre ens ajuda, També volem acomiadar-nos fent un aplaudiment molt i molt i molt gros a tots aquests magnífics músics que avui han vingut a acompanyar-nos. I acabarem, com sempre, amb el nostre himne. L'himne que aviat esdevindrà el de la República Catalana de nou lliure, com deia l'Estreló. Gràcies per ser-hi. Gràcies per ser-hi sempre. Pel vostre coratge, per la vostra determinació i el vostre compromís. Gràcies i fins demà. Ha